Ramsar, un organisme europeu que treballa per la protecció de les zones humides, desaconsella la construcció del golf de Son Bosc. Proposa que la zona s'inclogui dins el Parc Natural de s'Albufera i que es negociï una alternativa amb la promotora. Les obres de construcció del golf de Son Bosc estan aturades i així seguiran fins que la Unió Europea determini si una part de la finca s'inclou en la zona d'especial interès per les aus. De moment, però, el projecte ja ha rebut el no de la Convenció Ramsar de protecció de zones humides. L'organisme assegura que qualsevol construcció repercutirà en l'ecosistema de s'Albufera i aconsella fer-hi un projecte de restauració ecològica. Pels qui han dit que això era una zona molt degradada, que al cap i a la fi era una zona de pedreres i de residus, etc. Hi ha una cita que posa aquest informe que m'ha agradat molt, i és que diu que en cap cas s'ha de confondre la qualitat ambiental amb la qualitat paisatgística. L'informe de Ramsar, que avui ha donat a conèixer la Conselleria de Medi Ambient, conclou que la llei que va declarar d'interès autonòmic la construcció del camp de golf no és convincent ni rigorosa. L'organisme internacional recomana establir un procés de diàleg amb les empreses interessades en el projecte i oferir-los alternatives.